La collita del cereal ha caigut a Catalunya un 70%, segons el sindicat Asaja. Un trist rècord de menys del 30% de la collita que la presidenta del sindicat, Rosa Pruna, qualifica d'històric i atribueix a la sequera extrema. Una situació que empitjora amb les dades dels vallesos, on només s'ha pogut recol·lectar entre un 10% i un 15% del cereal. Tant al Vallès Oriental com a l'Occidental, la sequera ja ha fet estralls en no ploure entre febrer i abril, que és quan es necessita omplir l'ordi, el blat i la civada. L'aigua va arribar al maig, quan el cereal ja era mig mort. Aquí, què va passar? Pues que la pagesia, el que va fer de seguida, que mai ho havien fet, a l'abril, segar, no recol·lectar amb les cosetjadores, no, no. Es va segar per fer farratge, perquè teníem que tota la gent que té ramats extensius, tota la gent de vaques de llet, no tenia menjar pel bestiar. És que una sequera tan forta no l'havien patida mai. A la zona de Llerona, concretament, els camps han tingut un rendiment molt baix, entre 600 i 800 quilos per hectàrea, comparats amb els més de 4.000 d'anys anteriors. Alguns agricultors ja han canviat el seu mètode de rec, descartant el rec amb manta i utilitzant altres mètodes, com el gota a gota o els aspersors, per tal d'estalviar aigua. Davant d'una situació evident de canvi climàtic, Pruna reclama a l'Estat espanyol que actuï. Entre d'altres, que la presidència espanyola de la Unió Europea s'aprofiti per instar la Unió a crear una assegurança pel canvi climàtic. Jo crec que si no es fa alguna cosa ben sèria per al canvi climàtic, per l'agricultura i la ramaderia, estem, penso jo, que perduts amb el sentit de dir de l'alimentació. Per què? Perquè la PAC es va fer per que tots els ciutadans d'Europa tinguessin una alimentació assegurada. Amb el canvi climàtic no l'hi tenim, perquè es perden moltes collites. El 30% de la collita no serà suficient per alimentar el bestiar ni per destinar al consum humà. Aquesta infraproducció, unida amb la guerra d'Ucraïna, obligarà a importar cereals d'Estats Units, Argentina o Xile, on els preus són molt més alts, un fet que acabarà afectant a la butxaca dels consumidors.